L'avi em va explicar una vegada que fa molt de temps uns espadatxins anomenats guerrers van desafiar el rei dimoni i van dir que alliberarien la gent del seu pervers poder. Els guerrers van reunir les seves forces i al final van vèncer el rei dimoni. Al mateix temps, els seus monstres subalterns que els humans odiaven van ser alliberats del poder del dimoni. Se'n van anar a viure a una illa on es van dedicar a fer la seva vida sense amoïnar a ningú. I l'illa és aquesta, Derblin, una illa solitària de les mars del sud. Sóc un petit guerrer. I jo em dic Fly. Sóc l'únic humà que viu a l'illa. Vinga, vinga! Un vaixell va naufragar i jo vaig anar a parar a la costa de l'illa quan només era un nadó. Almenys això és el que m'han dit, no en sé res del cert. Som-hi, seguiu-me! Sóc el guerrer Fly! Quan seré gran, seré un gran guerrer i protegiré aquesta illa del dimoni, o almenys ho espero. Ja n'hi ha prou! Ei, però, avi, què fas? No tens temps de jugar a fer el guerrer. Ja has après la màgia, ximplet! Però, avi, jo vull ser un guerrer, no m'interessa gens la màgia. Vols callar? Escolta, Fly, però quants anys creus que fa que et vaig recollir? Fly, seràs un mag encara que no ho vulguis, i estic segur que arribarà un dia que treballaràs per als guerrers. Ja fa molt de temps que l'avi em vol convèncer perquè sigui mag. Ell prou que ho intenta, però jo no prenc res. I és que jo vull ser un guerrer perquè són més valent. I a més per tenir